En el segle XIX, la noció que les espècies havien estat creades per Déu i que la història de la Terra i dels éssers vius s'ajustaven al relat bíblic continuava sent una creença molt estesa. Sense la intervenció d'un creador intel·ligent, era difícil concebre la formació de les espècies. L'aparició de l'obra de Darwin va posar molt seriosament en qüestió aquestes idees. València al començament del segle XX. La molt noble i lleial ciutat, cort en segle llunyà, havia inaugurat la nova centúria amb optimisme. La ciutat es transformava ràpidament i s'adaptava als temps moderns. Se sentia el perill de la velocitat, els avanços de la ciència, el modernisme, l'emancipació imparable de les dones, teatre, salons de joc, carnestoltes, falles, batalla de flors i manifestacions omplien de vida la vetusta urbs que no volia perdre el tren dels temps moderns. Es preparen grans esdeveniments. L'exposició regional. La universitat es reforma i els científics valencians organitzen el Congrés de l'Associació Espanyola per al Progrés de les Ciències. Però un esdeveniment molt destacat del món científic sembla que passarà inadvertit a València, com el diari El Pueblo no deixa d'assenyalar. Mentre en tot el món culte i civilitzat es preparen homenatges a Darwin, en Espanya i especialment aquí en València, diu el diari, cap entitat científica s'està ocupant de l'efemèride. Després, en el mateix número, el diari rectifica la notícia i anuncia que els estudiants de l'Acadèmia Mèdico-Escolar preparen una velada en honor a Darwin. Un homenatge al diable. Darwin naix el 12 de febrer de 1809 a Shrewsbury. Als 16 anys ingressa a la Universitat d'Edimburg per estudiar medicina, on coneix el professor Robert Grant. Aquest l'inicia en el coneixement de les teories transformistes del francès Lamarck. El jove Darwin, però, no té vocació per la medicina. En conseqüència, el 1828, Darwin ingressa a la Universitat de Cambridge per estudiar teologia. En Cambridge entra en contacte amb John Stevens Henslow, professor de botànica, el qual resulta decisiu per tal d'estimular la seva vocació naturalista. Assistia a les classes de botànica de Henslow, que m'agradaven molt per la seva extrema claredat i les admirables il·lustracions. Però durant el temps que vaig passar en Cambridge no em vaig dedicar a ninguna activitat amb tanta il·lusió, ni cap em va procurar tant de plaer com la de col·leccionar escarabats. El 1831, Darwin rep la invitació per participar en un viatge a Amèrica del Sud i les Índies Orientals en el bergantí Beagle com a naturalista i acompanyant del capità Robert Fitzroy. El viatge del Beagle ha sigut amb molt l'esdeveniment més important de la meva vida i ha determinat tota la meva carrera. El viatge durarà 5 anys. Darwin aprofita les parades del Beagle per a fer excursions i estudiar la naturalesa de les terres que visita, especialment d'Amèrica del Sud, les Illes Galàpegs i les Illes del Pacífic. Registra les seues observacions en quaderns de notes i va col·leccionant una notable quantitat d'espècimens. L'observació dels fòssils i éssers vius li varen plantejar a Darwin una sèrie d'importants interrogants durant el viatge en el Beagle. Per què els fòssils que va trobar a Amèrica del Sud s'assemblen molt a animals actualment existents? Per què n'hi ha en el món tantes classes diferents d'éssers vius? Per què uns s'assemblen molt i altres són molt diferents?
Per què en medis ambients o climes similars d'Àfrica, Amèrica del Sud o Àsia es troben animals diferents? Totes aquestes qüestions no les va respondre Darwin en el viatge, sinó després quan va tornar a Anglaterra. Els 2 anys posteriors a la seva tornada a Anglaterra, fins al seu casament, van ser els més actius de la seva vida. Va començar a treballar en el diari del viatge. Va participar intensament en la vida científica de la capital, tot presentant alguns dels seus treballs de geologia, i encetà el seu primer quadern de notes sobre dades relacionades amb l'origen de les espècies. Darwin coneix llavors personalment Charles Lyell, el llibre del qual, Principis de Geologia, l'havia acompanyat en el viatge del Beagle i li havia servit tant en els seus estudis geològics. Darwin va anar en el Beagle en gran part com a geòleg, va donar explicacions lyellianes. Es veu que portava el llibre dels Principles of Geology, el portava amb ell a damunt. Doncs va recollir molts fòssils d'aquests. Aquests fòssils els va classificar Richard Owen i, d'altra banda, les formacions marines subjacents que hi havia, que contenien nombrosos fòssils marins d'edat terciària, doncs aquests els va classificar Sowerby. Les recol·leccions d'espècimens durant el viatge del Beagle seran fonamentals per bastir la reputació de Darwin com a naturalista. Darwin comptà amb la col·laboració de diversos especialistes, però fou l'ornitòleg John Gould qui li va aclarir que els mims i els pinsans de les Galàpegs eren espècies distintes, però estretament relacionades, precipitant els seus dubtes sobre el creacionisme. Així mateix, l'estudi dels fòssils per Owen va incidir directament en els seus pensaments sobre les relacions entre les espècies en el temps. Darwin encuentra en América del Sur el cráneo de Tosodonte, se queda absolutamente fascinado y escribe: he encontrado un animal que es del tamaño de un elefante, pero con los dientes de un roedor del tamaño de un elefante. L'any 1889 va arribar a València una col·lecció de restes fòssils de mamífers procedents de l'Argentina, donada per l'enginyer Josep Rodrigo Botet. Aquest llegat constitueix un conjunt molt valuós de fòssils semblants als que Darwin va col·leccionar en el seu viatge. Este museo es el heredero del histórico y antiguo Museo Paleontológico que se encontraba en el Almudín y se concibió para albergar y exponer en él la más fabulosa colección de paleontología americana que había en Europa. Esta colección es importantísima y es que alberga prácticamente la totalidad de las especies fósiles que Darwin había recogido en el viaje del Beagle. El muntatge i estudi de la col·lecció fou encomanat al catedràtic i director del Jardí Botànic, Eduard Boscà. Eduardo Boscà fue el primer director de este museo y él fue el que precisamente organizó, catalogó y empezó a montar los ejemplares que vinieron acompañando a Botet. Boscà, que havia estat un destacat herpetòleg, un estudiós de les faunes de rèptils i amfibis durant la seva etapa de catedràtic en l'Institut de Ciudad Real, vindrà a València, la seva ciutat natal, al 1883 per a fer-se càrrec d'aquest jardí, com a jardiner major, no com a director, sinó en un lloc subordinat, però que era precisament el de l'execució quotidiana de treballs en el jardí. Només en 1892 accedirà a la càtedra i a partir d'ahir la seva obra se centrarà especialment en la paleontologia, precisament estudiant la col·lecció de fòssils sud-americans arribada de la mà de l'enginyer de Manises José Rodrigo Botet. En l'any 1837, Darwin es convenç que les espècies havien sorgit sense cap intervenció divina. Al juliol escriu que s'havia produït alguna classe d'evolució, no sols entre les aus de les Illes Galàpegs, sinó entre tots els éssers vius, inclosos els humans, encara que no sabia com. Al setembre de 1838, llegeix l'assaig sobre el principi de la població de Thomas Malthus. Malthus tratava d'explicar com la població humana guarda equilibri amb els recursos de què disposa.
població humana té una tendència a créixer en progressió geomètrica, mentre que els recursos no creixen en la mateixa progressió, en la mateixa intensitat. Darwin va aplicar el principi malthusià a tots els éssers vius, tot i introduint la idea de diversos autors de lluita per l'existència. A més, va introduir també la noció de selecció natural per analogia amb la selecció artificial que practiquen granxers, jardiners i criadors d'animals amb les animals i plantes domèstiques. Durant el temps en què Darwin perfilava la teoria de la selecció natural, a Espanya, la fi de la repressió absolutista va permetre una progressiva recuperació de l'activitat científica, especialment dels estudis biomèdics. Ja en el segle XIX i després de la crisi generalitzada dels estudis científics i de la cultura en general, que s'esdevé a Espanya després de la Guerra de la Independència, València serà també l'escenari de la lenta però ferma recuperació dels estudis científics i en concret d'història natural a l'Estat. La Universidad de Valencia y en concreto la Facultad de Medicina era el único núcleo español del darwinismo que además se cultivaba científicamente con importancia internacional. Frente a la represión centralista que había hecho, tomado medidas como suprimirla, como prohibir la enseñanza anatómica, como reducir una escuela de practicantes y de comadronas. Son exactamente 9 siglos continuos de estudios de investigaciones biológicas relacionadas con la biodiversidad. En juny de 1842, Darwin escriu un primer esbós de la seva teoria evolutiva. No el mostrà a ningú. 3 mesos després, la família Darwin s'estableix al poble de Down, on viurà ja tota la seva vida. El 1844, Darwin escriu un assaig on exposa les seues teories evolucionistes. Sols les comunica un cercle reduït de naturalistes. El 1858 rep una carta acompanyada d'un article que li produeix una profunda commoció. Un naturalista, anomenat Alfred Russel Wallace, havia desenvolupat idees semblants a les de Darwin, particularment la hipòtesi de la selecció natural. Això el força a donar a conèixer finalment els seus treballs. El dijous 1 de juliol de 1858, Lyell i Hooker presenten a la sessió científica de la Societat Linneana de Londres un extracte de l'assaig manuscrit de Darwin juntament amb l'article de Wallace i una carta de Darwin al naturalista americà Asa Gray, principal valedor seu als Estats Units. El 24 de novembre de 1859 ix a la venda L'origen de les espècies de Darwin. La polèmica sobre el seu contingut arribarà prompte. El 1871 es publica L'origen de l'home. Darwin va convertir la seva casa en una autèntica factoria intel·lectual, un centre de recerca, administració i càlcul. Va rebre visites de científics d'arreu del món. Va intercanviar una gran quantitat de cartes que es conserven, unes 14.000 aproximadament, tant amb els seus amics com ara Lyell, Asa Gray, Hooker o Huxley, com amb naturalistes de tot el món i amb qualsevulla que li pogués proporcionar alguna dada interessant. Darwin continuarà les seues recerques i activitats científiques fins la seva mort, el 1882, sense més interrupcions que aquelles que les seues dolències li imposaven. L'obra de Darwin va establir el programa de recerca de la biologia evolucionista que s'ha anat desenvolupant fins als nostres dies. Darwin marca el programa. Entonces, no podemos decir que ese programa está obsoleto, o está superado o requiere una revisión radical por muchas pretensiones que han existido y que existen sobre si hay críticas fundamentales en el sentido de que la teoría está totalmente acabada o está obsoleta. Es radicalmente falso. L'acollida de l'obra de Darwin va variar molt d'uns països a altres. A Espanya, la Revolució de 1868 va obrir les portes a noves idees, entre elles l'evolucionisme darwinista. La Universitat de València fou un dels focus més actius de recepció i discussió de les idees darwinistes a tot l'estat espanyol. Durant els primers anys de recepció de l'evolucionisme a València, bàsicament al voltant del
del període del sexenni revolucionari, després del triomf de la Revolució de 1868. Hi hagué una efervescència social important i s'organitzaren també actes de difusió, actes públics de difusió, mitjançant conferències, cicles de conferències, en diferents entitats culturals de la ciutat. En el ambiente de la Facultad de Medicina es posible porque los estudiantes valencianos tenían una formación biológica magnífica. Por ejemplo, los estudiantes de bachillerato ya estudiaban biología comparada microscópica y todos los demás. Ahí estudiaron dos personalidades que son fundamentales para este tema, que son Pelegrín Casanova y Simarro. Simarro es va traslladar a Madrid el 1873, on es va convertir en un destacat neuròleg i psiquiatre. Pelegrí Casanova era catedràtic d'anatomia de la Universitat de València. Evolucionista convençut, la seva influència i suport foren decisius per tal que un grup d'estudiants es plantejara la celebració d'un homenatge a Darwin en el centenari del seu naixement, l'únic que es va fer en el món acadèmic espanyol. La tasca docent i divulgadora de Pelegrín Casanova de les idees darwinistes va influir en diverses generacions d'estudiants de medicina a València. També, naturalment, en aquells estudiants que promogueren en 1909, amb motiu del centenari del naixement de Darwin, un homenatge al naturalista britànic en la nostra ciutat. Estos estudiants, encapçalats per Salvador Montmeneu, convidaren diversos naturalistes espanyols compromesos amb la causa darwinista, com per exemple Dom de Buen o el valencià José Fuset, que declinaren la participació per raons diverses. En canvi, sí aconseguiren la presència del rector de la Universitat de Salamanca, el conegut catedràtic d'estudis clàssics i, sobretot, gran filòsof Miguel de Unamuno. La sessió homenatge estava prevista per al dia 12 de febrer, data del naixement de Darwin, però va haver d'ajornar-se al 22 a causa de les ocupacions del convidat principal, Miguel de Unamuno. Quan Unamuno va arribar el 21 amb el tren, l'esperaven una representació de personalitats científiques i intel·lectuals valencianes. Es va hostatjar en l'Hotel Continental. Va passejar per la contornada de la ciutat i el 22 se li va oferir un banquet en el restaurant Miramar. Unamuno va ser qui atragué l'atenció mediàtica principal en raó precisament del seu càrrec i de la seva projecció pública. El dia 22, a les 9 de la nit, començà l'acte en el Paraninf de l'edifici històric de la universitat. La Valencia intelectual libre de prejuicios, damas, catedráticos, autoridades, escolares, representantes diversos del saber, prensa, corporaciones y gentes del pueblo, assistix a l'acte. Un gran retrat de Darwin destaca darrere de la taula presidencial. Presidix Pelegrín Casanova, que té a la seva dreta a Unamuno i a la seva esquerra a Eduard Boscà. El primer orador de la nit és el professor Joan Bartual. Després intervé l'estudiant Josep Lucas, que llegeix el discurs de Boscà, que estava malalt. A continuació, Pelegrí Casanova presenta Unamuno. Tenemos la extraordinaria fortuna de que se encuentre entre nosotros el por tantos conceptos ilustre rector de la Universidad de Salamanca, quien se ha rendido a la invitación de la Academia Médico-Escolar para ser el alma de esta solemnidad. A continuación, parla Unamuno. Me siento penetrado de este ambiente de nobleza, de la singular nobleza de este homenaje que en honor de un nobilísimo espíritu estamos celebrando. Sois los estudiantes valencianos, los únicos, en España por lo menos, que habéis ideado algo así, de esta augusta religiosidad en honor de Darwin. Venimos a rendir un tributo de homenaje a uno de los hombres más grandes que el género humano ha producido. Darwin fue todo un hombre, una figura original, socrática, venerable por su energía, su amor a la verdad y su humanidad. Al seu discurs en l'homenatge, Unamuno va fer una ferma adhesió als principis darwinistes,
cosa que en tot cas cal matisar perquè precisament al llarg de la seva trajectòria intel·lectual Unamuno es pronunciarà en diferents versions sobre la seva adhesió plena o parcial a les idees darwinistes. L'últim orador serà Pelegrí Casanova, autèntic símbol del darwinisme valencià. Casanova resumeix el pensament evolucionista, el seu contingut i la seva història. Després fa una dura crítica de la societat espanyola, qualificant-la de decadent, monolítica i tancada a la innovació, y resultat de la funesta selección regresiva que domina en nuestro país. 2 días després, es va descobrir en la Facultad de Medicina una placa conmemorativa del centenari de Darwin. Y esto creo que lo has puesto en la exposición. La placa que encontré gracias a un bedel, mi padre es que era bedel, era ordenanza, ¿no? Y era amigo de mi padre, ¿no? La placa va desaparèixer de la vista pública precisament amb l'enderrocament de l'antiga Facultat de Medicina. El seu destí no era conegut fins que el professor López Piñero la va rescatar d'un amagatall a la Facultat actual de Medicina. Abans, durant i després de l'homenatge a Darwin, va haver-hi en la premsa una àmplia i sovint acalorada polèmica sobre Darwin i la celebració valenciana. L'homenatge tingué un ampli ressò a la premsa de l'època. Reflectint molt bé la polarització ideològica que s'havia establert al voltant del darwinisme. Més que discutir els mèrits científics de Darwin, que en general s'assumien, allò que era polèmic al darwinisme eren totes les seues implicacions a l'àmbit social i polític. La tradició valenciana d'estudis de la natura, des d'una perspectiva evolucionista, compta avui, als nostres dies i a casa nostra, amb destacats representants i amb una institució capdavantera a l'estat espanyol. L'Institut Cabanilles de Biodiversitat i Biologia Evolutiva. El Instituto Cabanilles de Biodiversidad y Biología Evolutiva es una idea que surge como consecuencia de la fusión de dos tradiciones de trabajo que existían aquí en el ámbito de los estudios biológicos en la universidad. L'obra de Darwin està plenament vigent i és una referència fonamental dels estudis al camp de la biologia evolutiva que es fan arreu del món. Plenamente vigente, están muchísimas universidades, centros de investigación, en revistas de primera, muchísimo trabajo en las mejores revistas del mundo, las más importantes, con resultados que tienen que ver con la teoría evolutiva a la orden del día. Y claro, eso lo único que te dice es que pues, tienes un programa absolutamente vigente, ¿no?